Hola, sóc Agustí pels amics i pels enemics també, és clar. Sóc amant de l'ésser humà, de l'obra del creador, boscos, rius, flors, mosquits, i sóc harmònic amb tot, sa, equilibrat, etc. Sóc tan perfecte que com a mínim em fan sant i com a màxim rei de tots els continents. Però com sóc humil, em conformo en ser sant de tots els continents. L'obra del creador és com un immens quadre del que només veiem una part. Per això no podem comprendre la totalitat. A Déu li passa com a mi, que no hi ha qui em comprengui. Per això parlo amb metàfores. A la història jo veig que estem en el que jo anomeno ciutat de l'home, abocada a l'egoisme. Només cal veure com es cola la gent quan, per exemple, va a comprar el pa. Però la nostra fita ha de ser viure a la ciutat de Déu. Així els forners s'estalviaran baralles entre els seus clients. Per acabar, us vaig a deixar espaterrats amb una afirmació que portarà cua. És la següent: el temps i l'univers van sorgir a la mateixa vegada. I fins aquí puc parlar, perquè no sé com seguir.